Ras i curt, el que has de fer és parlar clar i català i dir les veritats. Prou d'anar amb peus de plom. Ens passem la vida opinant, tant si ens demanen l'opinió com si no. Per això és normal que tinguem un fotimer d'expressions per explicar les maneres de fer-ho. Ras i curt ho dius quan vols introduir una frase ben concisa. Ras i curt, per treure la carrera has de provar. Dir les veritats és la frase més transparent del món. Significa no deixar res al tinter, dir-ho tot tal com ho penses. Encara que vigileu, la dita ens avisa. Dient les veritats es perden les amistats. Clar i català és una manera de dir claríssim. Más claro que el agua, que diuen en castellà. Si parles clar i català, qui no t'entén és perquè no vol. Anar amb peus de plom és vigilar amb el que es diu. Si camines com si tinguessis els peus de plom és que vas lent, sigilosament i amb molta cura. D'aquí ve l'expressió. Ficar cullerada és intervindre sense que t'ho demanin. És afegir la cullerada de la teva opinió, que no li importa a ningú. I vindre a tomb és vindre al cas. Si estàs parlant de fruita, ve a tomb que parlis dels préssecs del teu padrí, però no ve a tomb que expliquis com de farra estàs dels teus alumnes.